Hola, què tal? Benvinguts una setmana més a aquest debat a bat, un debat a bat que avui parlarà de gastronomia. Avui pretenem fer-los obrir la gana i descobrir-li la gastronomia, que és molt interessant i molt rica, de la nostra comarca. Sempre hem dit que no soc una comarca que presumeixi de tenir restaurants molt mediàtics, però sí que és una comarca que s'hi menja molt bé. De totes maneres, els professionals que avui ens acompanyen ens ho explicaran. D'una banda tenim la Núria Lucas, que és la xef del restaurant El Dinou. Núria, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. L'Isidre Alzo, que és el director de No de Garraf. Isidre, també moltes gràcies per estar amb nosaltres. Agraït. El Badó Pons, que és mariner i cuiner. Sí, cuiner i... Sí, bueno, però més que res mariner, no? Mariner, el que mariner. És també hem de fer una miqueta, però bueno. No, sí. Home, no, a mi m'han dit que fas uns ranxos bastant espectaculars, eh? El que es feia allà en mar, vull dir, el que es fa, vaja. Sí, sí. I encara els fas, m'han dit? Algú fas. Molt bé. I també ens acompanya el Xavier Mestres. Bona tarda. Que també és cuiner. Gràcies per acompanyar-nos, Xavier. Primer de tot, per situar-nos, Núria, El Dinou, esteu a la cantonada del carrer Comerç amb la plaça dels Cols, eh? Sí, sí, amb un primer pis. Molt bé. A Can Cabanyes. Un restaurant de quilòmetre zero. Sí, de producte de proximitat, cuina de temporada i de l'àvia. Molt bé. Era per situar-nos, òbviament. Escolteu, ens heu proposat parlar del corpus culinari del Garraf. Què és això? Perquè ara l'esteu treballant i l'esteu elaborant. Què és això del corpus culinari del Garraf? El mestre Mestres, persona adequada per parlar del corpus. Mestre Mestres, m'agrada. Moltes gràcies. No soc mestre de res, mestres de cognom, però mestre de res. Soc una miqueta com el Badó, que abans ha dit que només era mariner. Què cony, és mariner, ranxer i és cuiner. O sigui, té tres coses, que no les he dit totes. Però bueno, és igual. Quina diferència hi ha entre un ranxer i un cuiner? Un ranxer és el que feia els ranxos a bordo, que d'això en parlarem una miqueta, que tota la cuina marinera ve precisament dels ranxos a bordo, que eren uns ranxos que es feien amb uns mitjans pràcticament molt precaris, pocs atuells, pocs focs, només hi havia un fogó de carbó d'orzina i tira i anem-hi i res més, eh? Ni caldos de peix, tot això no existia. No, aigua. I també val la pena, ara aquí som, que hi ha gent que diu que els mariners cuinaven amb aigua de mar. No, mentida punyetera. Si tu cuines un plat amb aigua de mar no te'l pots menjar acabat, perquè allò salmorra és una bestiesa. Per això, jo ho he vist per televisió, molts cuiners d'aquests joves que ho diuen, d'aquests mediàtics, però que diuen amb aigua de mar pots bullir unes gambes, d'acord. Perfecte, jo no ho discuteixo. Però cuinar un plat amb aigua de mar, Déu-nos a guard, no t'ho menjaries. Déu-n'hi-do. Bé, és igual. Parla'ns i després parlem del ranxo. Després parlem del ranxo. Mira, el corpus culinari, a veure, estem en una comarca, com t'ho has dit abans, molt rica gastronòmicament, que abans havia sigut un referent a la cuina marinera, la cuina tradicional de pescadors, de tota la zona, i ara ha anat perdent una miqueta això i s'estan conreant altres cuines, que a mi em sembla bé, cuines més modernes, però el que em penso que ens equivoquem una miqueta, i això si algú ja m'ho discutirà amb mi, que vosaltres en el programa no hi teniu cap culpa, és que estem conreant cuines tradicionals de molts altres països. Moltes cuines asiàtiques, sobretot, que tot arreu veus coses japoneses, veus coses no sé què, i la cuina d'aquí s'està oblidant. Fora de programa, abans de començar, quan ens hem saludat amb la Núria, hem estat parlant i tots dos hem arribat a la conclusió, almenys jo, més que ella, potser, que a les escoles no s'ensenya prou la cuina tradicional. Que si s'ensenyés, la gent tindria la capacitat aquesta d'entendre el producte de proximitat, perquè es havia de fer sempre el producte de proximitat, però no hi havia ni transports per fer marxar amunt i avall tots aquests productes, i a partir d'aquí podríem fer totes les variacions que volguessin i actualitzar-la i donar-li tot el valor estètic o el que vulguis, podríem canviar-ho, però pensant en una miqueta en el tema d'aquí. Ara no, i sembla que la cuina tradicional no val per res, i a les escoles jo ja em queixaré allà on estigui per veure si entenem d'una punyetera vegada que s'ha de començar per la base. I quan se sàpiga la base, doncs endavant, no? Val a dir, però, Jordi i Xavier, que a la comarca tenim l'Escola Hostaleria de Sitges, que aquí en aquest programa n'hem parlat sovint, que és un referent a la comarca. Bona part dels cuiners que tenim als nostres restaurants han passat per l'escola i sí que es fa un esforç. Potser no tot el que voldríem, o el que ells voldrien, millor dit, però sí que és cert
que ho tenen en compte, la cuina tradicional. El que passa que el que els hi falta és el mestratge. És el mestratge vostre, dels que sou més grans, dels que heu cuinat a la barca, dels que encara cuineu i dels que podeu encara trasbassar aquest llegat, no? Però ho dic, sí, perquè quan diem l'escola hostaleria, alerta, perquè tenim una escola molt, veritat, que raó. Moltes altres comarques voldrien tenir-la. I aquí tenim potser l'excepció que confirma la regla, que és a l'escola ben après de Sitges. Vull dir que, de veritat, que estan molt amatents a tot això i els agrada aquest tema, que passa que potser per un altre any potser sí que caldria revisar una miqueta els, com se diu això, els cursos que facin, pensant una miqueta en la cuina tradicional. Llavors, què serà el corpus aquest que hi esteu treballant? Aquest corpus serà un recull de les receptes que s'han estat fent aquí al Garraf dues generacions enrere fins ara, no? I que han de venir avalades com a mínim per dues o tres persones. Jo també estic d'acord amb això, que això es feia aquí o allà. No val, per exemple, allò que la meva àvia feia uns canelons o feia uns macarrons que eren, però només el feia la teva àvia. Llavors no considerem que sigui. Ha de ser una cuina popular, que tant a la restauració com a nivell domèstic s'hagi conreat i hagi tirat endavant. Aquesta és la cuina que volem preservar. Cuina autòctona d'aquí? Autòctona, sí. O sigui, receptes que només es poden menjar al Garraf? No, perquè això no existeix. Perquè, mira, quan parlem de bacallà, el bacallà no és un peix autòcton, és un peix que ve de fora. I, en canvi, el trobaràs a totes les comarques de Catalunya. Si parléssim d'aquí, diuen, home, és que les mongetes van venir d'on van venir. Si van venir d'Amèrica, doncs va venir més tard. I en una cuina que havia fet molt, molt antigament aquí. Però sí que tot el que d'un parell de generacions cap aquí s'ha anat conreant aquí. Mm. Aquest llibre que ens portes, sí, és un model del que voleu fer aquí? Sí, però serà més prim. És que, bueno, això és a nivell de tot Catalunya. Això és a nivell de tot Catalunya. És una obra que va ser una passada, perquè hi van intervenir més de 2.000 persones. Va durar 6 anys la confecció d'aquest llibre, fins que no es va poder editar. I sí que és veritat que es van recórrer totes les poblacions de Catalunya, tots els consells comarcals, perquè allà vam convidar gent, tant professionals com aficionats a la cuina, que anaven aportant les seves aportacions amb receptes o el que sigui. Mm. I tot això després va filtrar per un comitè científic on hi havia 6 catedràtics de la Universitat de Barcelona, de la Universitat Oberta de Catalunya, a més hi havia el director general de Galícia, que és el que hi ha a Sant Manet de Bages, saps, aquella cuina, sí, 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 d'experimentació, bueno, i el director de l'institut. Mm. I a més això a ho vas fer quan tu eres president de l'Institut Català de la Cuina. Es va acabar quan jo eres president de l'Institut Català, sí. Perdona, que ara et faré una pregunta. Mm. Sona molt a parafernàlia tot això. O sigui, què pinta amb un llibre de receptes de cuina, uns catedràtics d'universitat... Sí, què pinten tots aquests? No, pinta per tot això que t'he dit, de les dues generacions de què s'estava conreant el tema. Hi ha catedràtics d'història, catedràtics d'enologia, d'alimentació, tots aquests són els que d'alguna manera van anar donant el vistiplau a totes les receptes que van arribar. Aquí el sistema aquest l'aplicareu amb aquest corpus culinari també? Bueno, una miqueta més modest, ja et diré per què. Perquè com que tenim això, que és una obra fantàstica, totes les receptes del Garraf estan aquí dintre, segur. I ara el que hem de fer és treure'n d'aquí i amb un comitè que es crearà aquí també, el que vam dir el Senat Gastronòmic. El Senat Gastronòmic. Aquest Senat Gastronòmic són gent, són com jo, cuiners jubilats en pràctiques, que volem, no volem deixar-ho del tot, i volem parlar del tema, i volem fer-ho créixer i tot això. I aleshores, entre nosaltres i molts cuiners, que estan tots convidats els de la comarca a col·laborar-hi, i gent inclús que no siguin cuiners, o sigui, aficionats a la cuina, que puguin donar el seu parer. Molt bé. Em penso que l'Isidre ens dirà encabat una adreça... adreça... Sí, adreça correu electrònic. Sí. Bueno, ja l'avanço ara. És molt... Per enviar receptes. Sí, agencia@nodegarraf.cat. agencia@nodegarraf.cat. En aquesta adreça, doncs qualsevol particular, persones que ens estan escoltant ara
doncs aquesta proposta del Xavier Mestres, ens poden enviar les seves receptes o es poden posar en contacte perquè ens hi posem en contacte i les fem, les elaborem conjuntament. És la idea, com molt bé diu en Xavier, no és només que els professionals, que també, en bona part, els mateixos professionals, doncs aportin coneixement, aportin experiència, sinó que també la gent de casa doncs, pugui dir doncs, allò de l'àvia, sí, sí. O allò de casa, sempre havien menjat doncs, els espigalls sí, d'aquesta manera. Sí, també, eh? I llavors és quan efectivament. Ja entraria sí, sí. Aquí. Hi ha d'haver com a mínim dues persones que valin aquesta recepta, eh? Sí. Val. I després el comitè, aquest comitè al que refereix, que és el Senat Gastronòmic, que ho ha explicat molt bé, doncs són persones ja molt avesades, amb molta trajectòria, que són aquestes persones que, com ara ell també, doncs poden transmetre aquest coneixement que d'una altra manera es perdrà, és a dir, aquesta transmissió. El que no pot ser és que la cuina nostra, la cuina de la comarca, quan estem parlant sobretot de cuina marinera, estigui dimitint de singularitats que si bé no són probablement exclusives, algunes sí que són exclusives d'aquí, però sobretot són menges, són àpats que es feien llavors i que actualment és molt difícil trobar en un restaurant. No cal anar més lluny. A quin restaurant de la comarca podeu menjar una sopa de peix? No parlo de cap cosa sofisticada. O un all cremat. I llavors ja anem als alls cremats, o anem a l'all i pebre, o anem al bull de tonyina, o no sé quantes coses més, que bueno, la Núria també ens en pot parlar molt, perquè també és molt coneixedora. Que per cert, Núria, tu vas estar a l'escola d'hostaleria, vas sí, sortir de l'escola. Sí, jo vaig sortir del Benaprés. Sí, sí, sí. Que tenim un exponent del que estàvem dient. Sí. I per què no es fan sopes de peix als restaurants? És que la sopa surt tampoc, eh? Normalment és de les poques coses que no demana la gent la sopa. Jo a vegades que n'he posat o cremes és del que menys surt. Mm. Els ranxos sí que van sortint i te'ls demanen o pregunten què és l'all cremat, perquè hi ha molta gent que encara allò de l'all cremat no coneix. Però allò de les sopes em costa, eh? Quan costa. Les poso no surten gaire, la gent no les demana. Suposo que com que ja la fas a casa la sopa, quan vas de restaurant no la demanda. Però una sopa de peix a casa la fas amb un pot de caldo. Clar, no perds el temps anant a la plaça a comprar, bullir... Clar. Hi ha gent que encara cuina a casa. Sí, perquè aquest és un tema que us vull treure després, no? Que vivim, em sembla que tots, molt de pressa, i el poder dedicar-te hores a la cuina, als ranxos, em dona la sensació que això s'està perdent. Eh? Per aquesta manera que tenim tots de viure com a molt de pressa, no? Això és tot, és viu, és que t'ha de sortir de dintre totes aquestes coses. Vull dir, si tu no et poses a la cuina i no et surt, aniràs al súper, agafaràs un pot i faràs un plat de sopa, o faràs el que sigui. Però és que si t'ha de sortir, i avui en dia hi ha molt poca canalla que hi vagi, no? que arrenqui per aquí. Hi ha canalla que sí, eh? Hi ha canalla que, cony, Badó! Jo tinc molta gent jove que va, oh, que fas, que, ja espera que vinc, i t'ajudo i m'ensenyes i tal. Vale, vale. Però ja poc, ja no... És... No sé com dir-ho, no sé com dir-ho, però els hi costa. Sí. Els hi costa per la manera de viure que tenim, perquè totes són pom, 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 presses, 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 sí. Presses. Clar, si no t'hi poses, no pots fer-ho. Sí. La primera vegada ho faràs malament, però en quant ja et sortirà més bé, vull dir, això és com tot. Els plats de sucar a pa es perden? A casa no. Home, no, a casa teva no, perquè... Aviam, sí. Però la gent però... que a vegades em ve a casa i va, Badó, que fem això... Si els hi haig de dir no mengeu tanta pa, que quan no arribareu a l'altre plat. Vull dir, el plat de sucar, va. Ara, has de sucar bo. No suquis potenciador de sabors i coses d'aquestes, has de sucar bo. O si no, no sucaràs. Sí, sí. Si ara suques uns pops i en quatre suques unes gambes i tot té el mateix gust, on t'arribarem? No pot ser, eh? Has de sucar bo. El pop és el pop i la gamba. Tot ha de tindre el seu gust. Sí. Vull dir, posa aquí, posa allà. No, jo tinc el meu gust. Vull dir, menges pop, has de menjar pop. Menges lluç, has de menjar lluç. No pot ser que mengis una mantequilla per dir-te algú amb lluç. No, has de menjar lluç, que n'hi pots posar, sí, però... Has de saber que has de tindre el lluç del lluç, o del pop, o de les gambes, o de les bròtoles, de la moixina, eh? Moixina amb all i pebre. Oh, què és això? Pues, jo estic cansat de fer-ne. Cansat de fer-ne moixina amb all i pebre. I la gent queda enamorada. D'això se'n diu el respecte del producte. Ah, vull dir, jo no sé tant com ell, però bueno. Si fas l'all cremat de maires, tindrà gust de maires, aquell all cremat. Si el fas de sardina, també. I això és una de les coses que a mi m'entusiasma de la cuina marinera de per aquí.
que és el respecte al producte. Quan fan una sarsuela, que es feia abans, el peix no es fregia ni res, vull dir, era un sofregit de tomàquet amb quatre calamars i dos escamarlans, el peix i una bona picada, això sí, d'ametlla, amb uns alls fregits, i ja està, i una mica de safrà. I jo, amb aigua, no amb caldo de peix, amb aigua sol, ja donava el gust del rap o del congre o de l'orada o del que hi posés allà. A casa mateix, plat. Ja ho saps tu, feies arròs, no posaves mai de fumet, eh? No. Si mon pare aixequés el cap i veu que jo tiro fumet a l'arròs, em fotria un cop de garrot, ja ho sap el Javi, que fas? Mai a la vida havíem tirat fumet naltros a l'arròs. Ni a l'arròs ni cap banda. Quan feies suc de peix era per menjar sopes. Era per menjar sopes i el suc de l'all cremat que feies els fideus, l'arrossejat, o els pistons, o la meravella, el que sigui. Però fumet a l'arròs, amb una paella tirar i fumet, mai de la vida, mai. No, és que a bordo no podíeu fer un caldo de peix. No, és que més, no a bordo ni a casa, Javi. Bueno, ja. Però el costum que us ha quedat, que és així. Jo ja vaig per aquí sempre, ara sí que n'hi poso, perquè ja és la moda aquesta. Li fas arròs, tens un fumet, poses fumet. Però a casa meva no s'havia posat mai de fumet, mai. Núria, com ho veus tot això? Bé, no, està bé el que van dient. No, jo veig que simplement que ens hem d'organitzar. O sigui, la gent jove s'ha d'organitzar el que, si tens un dia, doncs fes una olla grossa de caldo, de fumet o de base, i així pots cuinar entre setmana. Perquè sí que anem ràpid. Jo a casa cuino poc, clar, o sigui, estic poques hores, no? Però quan he de fer caldo, doncs faig una olla grossa i vas congelant. I jo crec que es pot cuinar bé a casa, i si t'organitzes, t'has d'organitzar, anar a comprar i a cuinar. Cuina un dia a la setmana i vas fent. I pots fer cuina tradicional i et passes un dia cuinant, que és molt maco cuinar. I a més a més, més econòmic, divertit. Eh? Sí, perquè molt més. Tu compres un lluç sencer, que si abans, si no vols, si compres del tall del mig, el llom, que és el que tothom voldria, et fan quedar un tall de cua o un tall de cap per anivellar el peu. Tu el compres sencer, el tindràs més econòmic, i allà te'l partiran, te'l filetejaran, el que vulguis, però aquell cap, aquelles espines, aquella cua i tot allò, guardo i preno cap a casa. Fas una miqueta sofregit i poses allò, una mica d'aigua que bulli i tens un caldo de peix que et pot servir per el que vulguis. Si vols fer més fluixet, un caldet de malalt d'aquells, no hi posis sofregit ni res, només el peix, una mica de ceba i prou. I allò ho guardes també, que pot servir un altre dia per un altre. Però guaita, tens la cua, per exemple, diu, ostres, aquesta cua la vull fer amb quatre patates, que fem una mica d'allioli. El llom aquell, pots fer els dos filets fets al forn, ja, o cuits al vapor i amb una crema, amb una puré de verdures al costat, que està molt bé, i al cap ja directament al caldo. Però pots fer diverses tries amb el mateix peix. I llavors és una compra, és posar-s'hi, el posar-s'hi és igual fer dos que tres, i si pots congelar, que avui dia el que diu la Núria, hi ha congeladors que funcionen, gràcies a Déu, que congelen molt de pressa, que aquesta és la gràcia. Si més a més els emboliques amb una bossa d'aquella de congelar, ho tens perfecte, el dia que ho treus tens... De totes maneres, tot ha canviat. Jo ara, Albedo, quan parlava del tema dels ranxos, jo soc de mar, sí. I jo recordava l'olor de ranxo que feia... Passava pel carrer del Gas amunt. Sí, sí. I a tot arreu senties. Sí, sí. La de sopar o la de dinar, sí, sí. Tot arreu senties. Sí, sí. I si no, el mateix port. Sí, que també, veies allà, doncs pues, que tot això s'està... Les barques, no, com aquell que diu... Van per feina. A més, van molt poca gent, eh? Però, què et diré, poder no hi ha cap, una barca o dues que facin una mica de ranxo, normalment tothom se'l porta de casa. Ja. Que això, no sé l'any que era, que a mon pare li van fer una entrevista allà a la Mas en Serra i ja ho posava d'aquí quatre dies a les barques, tots seran entrepans i llaunes. No es va equivocar. I és això. Moltes barques porten nas de microones. No. Et portes el tupper i te l'escalfes. No. També et diré una altra cosa. Com jo vaig començar, anàvem amb una barca, anàvem set. Ara van tres, quatre, com a molt. Tres, quatre de les dues grosses van cinc. Però, esclar, no hi ha gent, no tens, abans hi havia el ranxero, que normalment si no hi havia una feina extra, que no, el ranxero sempre estava a la cuina i feia l'esmorzar, acaba de calar, esmorzaves, a mig de matí ja començava a fer el dinar, vull dir, tot el dia estava treballant per la gent que pogués menjar.
per la gent, per poder menjar. Però clar, tot això ara ha canviat impensable, molt. Impensable, ara. No, ha canviat molt. Hi ha moltes màquines, i com que hi ha moltes màquines, no fa falta gent. Només fa falta gent per triar peix. Per fer la feina, no, perquè tot ho fa la màquina. Vull dir, i aquí ve que ja et dic, oh, 3, 4, 5, 5 els grossos. Però 3 i 4, 3 i 4, totes les marques van aquestes. Però aquesta cuina, perdona, un moment, no. Aquesta cuina de bordo la van fer gran les dones dels pescadors a terra, A casa. Perquè allà disposaven de més espai, de més atuells i més coses. La van fer créixer, perquè bordo era, de veritat, era sota cavall i rei, no es podia ni no moure. No, no. Com vaig començar jo, ja començava a haver butano, ja portàvem butano. Però la barca petita que vam comprar amb el pare, a baix, perquè era una barca petita, a baix portava un fogó d'aquells de pedra, saps aquells que portaven el ferro d'aquells, en carbó, i cony, el dematí l'encenies, pam, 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 i l'olla al foc, i tot ho feies, vull dir, i ojo que no hi haguessin masses brandades, si hi havia brandades ja, tot s'anava bé punyetes. Clar, les altres barques d'avui en dia, i com vam anar corrent la vida, llavors ja va, amb els fogons van fer la bandeja de ser inoxidable, amb uns ferros, que tu poses l'olla, fiques els ferros i ja pot bé el que vulguis. Les paelles a la barca no serveixen. Una paella no serveix per res. Tot són cassoles o olles. Perquè amb una paella si comença a brandar fa... i surt tot disparat. Curiós. És molt curiós. Sí. Com ha canviat tot això. Hi ha una cosa, Jordi, si m'ho permets, que en certa manera ha propiciat el projecte del Corpus Culinari, que és en veure, ho lligo amb el que dèiem abans, que l'oferta gastronòmica, el que trobem als menús, a les cartes dels restaurants nostres, difícilment s'aparten dels arrossos i les paelles. És molt difícil trobar alguna cosa amb regust mariner que fora de l'arròs pròpiament. No? D'aquí la intenció de recuperar tradició, d'explicar tant als cuiners com als que encara no ho són, doncs, tot aquest llegat, tota aquesta cultura culinària. No? I llavors hi ha una cosa, i li vull preguntar expressament, doncs, amb la Núria, que a vegades els restauradors, restauranters, que ja la diem en Xavier, ell sempre parla dels restauranters, s'exclamen i diuen, no, escolta'm, és que el client, a mi el que em demana és una paella, no em demana una sípia amb patates o una llipebre. Jo li pregunto a la Núria, Núria, si realment fóssim capaços d'estendre aquesta alternativa d'arròs sense dimitir, sense renunciar als arrossos, però si fóssim capaços de tenir a les cartes, als menús, a cuina presentada com a cuina nostra, com a cuina marinera, com a cuina del tros, tu creus que aconseguiríem que la nostra clientela l'acceptés? Jo crec que sí, perquè jo vaig renunciar als arrossos. Ja. Vens al 19, no hi ha paelles. Veus? Jo ho sento molt. Vaig decidir no fer-ne. Ja portava massa anys fent paelles, vaig dir no. I per què? Perquè ja portava molts anys i ja m'havia cansat i per la meva cuina, tal com la vaig muntar, tenia un forn molt petit, 3 fogons, i vaig pensar, si començo a fer paelles no podré fer res més. I no és una de les coses que més m'agradin. Llavors vaig decidir anar a l'altra banda, fer sèpia a la bruta, l'all cremat, fer ranxos mariners. I jo, si vols venir a menjar ranxo mariner, molt bé, però si vols arrossos, no. I jo crec que és... has de decidir tu què vols donar al client. I jo vaig decidir que jo volia fer ranxos. I cuina de l'àvia. Però tu suposo que dones al client el que el client et demana. No, tampoc. No, a vegades sí. Sí, no. La carta. Sí, però tu fas una carta... Ella té una oferta. Sí. I llavors sí que et dones compte. Ostres, aquest plat porta 3 setmanes, no se n'ha venut ni un fora. Vale. Però normalment l'has d'oferir tu. I el client ve allà al restaurant i ve amb gana. Si no ve amb una idea molt exacta del que vol menjar, mirarà, llegirà la carta i dirà, tiro per aquí o tiro per allà. Però jo crec que el tema d'aquest és que l'oferta del restaurant sigui prou variada i cuina marinera, un apartat allà, vinga, posar-li 4 o 5 plats allà, o 6, els que siguin. A part d'això, hi pot haver un bon entrecot, hi pot haver el que sigui, però és el restaurant que l'ha d'oferir. Sí. Mira, el xató avui dia el trobes per tot arreu. Ah, per cert, t'has de felicitar perquè vaig veure fer un xató per... em sembla que era pel Canal Blau? No, per TV3. Per TV3. Sí. Un xató fet amb morter, amb mà de morter. Sembla una tonteria, no? El pots fer amb túrmics, collons, va més de pressa. Però el que està fet amb mà de morter és sempre molt més aromàtic. Per què? Perquè allò ho remenes, allò va agafant aire, va emulsionant,
va agafar... I l'aire és el que li dona la flaire especial aquesta del Xató. O sigui, et felicito perquè, a més, estava molt ben lligat, vull dir, estava molt bé. Sí, sí. I no havíem parlat abans d'això, eh? No, però està molt bé. El Xató només es feia en un restaurant del Vendrell. Era cuina domèstica 100%, de veritat. Aquí al Pixarot vam començar a posar la carta. I quan va començar a funcionar, i ara ja es va fer la ruta al Xató, a la Universitat del Xató, que és no sé on, al Bressol del Xató, que és el Vendrell. Sí, sí. Bueno, perfecte, no? Ara... Això està molt bé, perquè sí. Són menges, veus? És pràctic d'aquí, però segur que d'aquí uns anys diran el Xató pot ser de Castelldefels, o pot ser de... jo què sé, del Maresme o de... Vale, no, per què no? Sembla que el Xató no hi ha discussió. Ara en seguirem parlant del Xató i amb tots vosaltres fem un petit recés i en dos minuts tornem per continuar parlant de gastronomia i d'aquest corpus gastronòmic. Ja tornem a estar aquí i anem a continuar parlant de gastronomia i d'aquest corpus culinari que s'està redactant, s'està posant en marxa i ho estem fent amb la Núria Lucas, la xef del restaurant El Dinou, amb el Badó Pons, amb el Xavier Mestres i amb l'Isidre Also, que és el director de Nodé Garraf. Abans estaves parlant de l'oferta del teu restaurant, que tu tenies molt clar el que volies i en base a què un restaurant fa una carta o fa un menú? Jo crec que en base a... de la idea que té el cuiner. Normalment, als restaurants així més petitons, el cuiner és el propietari. Jo vaig decidir fer la cuina tradicional, perquè a mi és el que més m'agrada, la cuina del xup-xup, no?, de la iaia. I jo he volgut donar a conèixer el producte d'aquí, de la zona. A mi, a casa, sempre se m'ha oferit el producte d'aquí. La mare, bueno, el meu pare conrea i tot, i llavors doncs, tinc els pèsols, les faves. Avui hem dinat faves a la catalana fetes per ma mare. Encara que jo sóc la cuinera, ma mare em porta el tàper de tant en tant de la cuina tradicional, perquè és amb qui truco. I dic, mama, com faig això? I llavors jo vaig decidir que jo havia de donar aquesta oferta, perquè si no es perd, realment es perd, no hi ha restaurants, sí que n'hi ha, no?, de restaurants que ofereixin la sèpia a la bruta, o l'all cremat, els esmarris, però cada vegada es perd més i a mi m'agrada molt aquesta cuina. Jo la volia donar a conèixer, perquè si no la perdrem. I... Tu abans, jo ho deia a l'Isidre, tu ets filla, entre cometes, de l'escola de gastronomia... Sí, de Sitges. De Sitges. Jo vaig estudiar ja 4 anys, vaig fer diferents cursos. Què t'hi va portar a fer-ho? Tenies inquietuds o... era no sé què fer, em posaré a cuinar. No, jo volia ser pastissera. Pastissera? Sí, jo vaig estudiar primer pastisseria i m'agrada molt la pastisseria, però vaig fer un curs i vaig dir, bueno, ara he de continuar, a casa em van dir un any solament, i vaig saltar a la cuina i em vaig quedar a la cuina. Però jo volia... Tu tenies ganes de, en principi, ser pastissera. Sí, i jo vull viure a casa, que ma mare sempre ha cuinat molt bé, i llavors suposo que és qui m'ha guiat a fer... Abans parlava del Xató, el Xavier. Sí. És el plat estrella i el plat bandera del Garraf? El Xató, amb les variants de Sitges, de Vilanova i d'on te vulguis posar-li. El Xató és una amanida, potser. El Xató és una amanida. El més promocionat, sí, no? És el més, sí. Sí, perquè s'ha fet això de la ruta i després... Però bueno, és una mica d'escarola, dos trossos de tonyina, un seitó i dues albequines. Una mica bacallà, però bueno, això, sí, home, un plat, jo per mi, no, per mi és una amanida, no és un plat per mi. Ara cadascú pensa com vol, cuidau. Esteu d'acord? Home, és una amanida completa, també. Sí, home, tot el que tu vulguis, ja, però és una amanida. Tot l'apartat d'aquest peix és cuina de rebost, perquè tret de l'escarola només ho pots tenir el rebost, fins i tot els alls. Sí, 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 no, no, sí, ja estic conforme, però jo ho veig com una amanida, que vols que tingui. Avui dia ho pots fer. És una amanida il·lustrada, per això, eh? Sí, bueno, jo com tenia 4 anys ja menjava a casa, eh? Bueno, i què? Tota la vida t'he menjat de xató. A casa, però al restaurant. A casa, no, al restaurant no feien. Es feia per el dijous gras, a la merenga, i era l'únic dia que es menjava xató. Les truites. L'únic dia, i truites, era l'únic dia a l'any que es menjava xató. Dijous gras,
xató, truites i la merenga darrere, sí. I cap a dormir. Sí. Això al vespre, perquè a casa, com que tots anaven amb mar, sí. Vull dir, a casa només hi eren al vespre. Sí. I tot això sempre es feia al vespre a casa. Sí. Però vull dir, sí, home, és un plat, vale. Però jo, pel meu punt de vista, és una amanida. Sí. Molt maca, vale. Però per mi és una amanida, que vols que et digui? Amb les altres promocions que s'han fet ens hem equivocat. La gamba de Vilanova, el suquet de gamba... Equivocat no, perquè les gambes, què sé jo... Home, no tothom pot comprar gambes. No, home, i ara encara menys. No. Si hem posat els quatre de Madrid, i aquí vas a la plaça i de grossa no en trobaràs ni una. Tot és mitjà i petit, però bueno, és que la gamba s'ha posat molt de moda. A mi no me'n donis de gambes, que no en vull. No en vull? No, no riguis, no. No, saps per què? Vaig començar anar amb Marc, tenia 13 anys. Vaig anar un any a la Sardina a la nit, i quan vaig fer els 14, llavors vaig passar a les barques del Pòsit, no? La barca que anava a mon oncle. I vam estar, doncs, què et diré jo, 2 anys, que només menjaven gambes. Ja les vas avorrir. Per esmorzar gambes, per dinar gambes, per sopar a casa gambes. I l'endemà al dematí tornàvem a menjar gambes. Les menjàvem de totes classes. A mi no em doguis de gambes, que no menjaré. Però mira que eixerit que estàs, veus? Eh? Estàs molt eixerit. Sí, sí, home, i tant, eixerit. M'has carregat les piles per tot. No, però és, sí. És com tot. Si tu t'infles de menjar gambes, en 4 dies no menjaràs de gambes. A veure, si tu t'infles de menjar sardines, al cap de 4 dies no menjaràs. Sí. Sí. Perquè l'olor ja et pot. Sí. L'avorriràs. Ah. Sí. Jo diria, la meva opinió, el fet de promocionar, si un productor ja es ven sol i amb un preu extraordinari, deixem-lo que corri, i en canvi anem a buscar altres productes que es pesquen aquí, que també tenen un valor gastronòmic magnífic i que ningú en fa cas. Aquests són els que hauríem d'ajudar. I quins són aquests plats? Mira, tens tot el tema del peix blau que s'agafa aquí. Això sol ja dona marge. El lluç que s'agafa aquí, les maires que van aquí a moltes... Ara se'n tornen a agafar, ara se'n tornen a agafar. Se'n tornen a agafar, vale. El tema dels pops. És que pràcticament tot el que surt del mar és comestible, tret dels plàstics aquells i tot allò que llencen ara. Però el més, pràcticament, d'una manera o altra, tot és comestible, sí o no? Tu vas a la plaça i veus la caixa de peix de sopa, no? Nosaltres aquell peix fèiem un suc, un suquet o un all cremat, amb el peix aquell de la sopa que veus una pixota, un clivilló, un congrill, un escolà, tot aquell peix que tothom agafa i el fot dins l'olla, allò nosaltres ho menjàvem amb patates. I no li posis lluç, per nosaltres. Per què? Perquè doncs, és el peix d'espina aquell és el que té més gust. Per què fas sopa? O per què fas fumet? Perquè aquell peix et deixa un punt... Però la gent no vol espina ara. Sí, bueno, però és que sapiguer tot menjar-s'ho. Tot és sapiguer menjar-s'ho, això. Nosaltres els clivillons es tornen bojos. Els clivillons és allò que és com una lluerna petita, que ve el peix de sopa, està sempre barrejat amb... Allò amb all cremat... Acaba d'allò, t'has d'anar a rentar la boca i les mans, perquè tot és enganxís del suc que arriba a fer aquell peix i la pixota, ara no n'hi ha gaires, que és la lligacama. Sí, lligacama. I allò carbassa llarg. Sí. Allò sí, també, ja i fregit allò, a casa seva estaven cansats de fer-ho fregit, que no feia ningú més que ells. No. Vull dir... El peix fregit, als restaurants, es va posar de moda aquí el pixarote. Sí, tant. Jo havia arribat a comprar un cove, que potser hi havia 15 quilos de peix, 7 pessetes, tot el cove, eh? Sí. 7 pessetes, imagina, avui no es podria ni comptar amb euros. I la palaiona, Javi, i la palaiona. La palaieta aquella petitona. La palaieta aquella, allò vam començar a donar com a aperitiu a la gent, un regal, en lloc de posar unes olives, posàvem el peixet fregit. Però va arribar un moment que no, i la gent ja ho demanaven, i al final vam haver de cobrar-ho. Igual que l'avi Pau, allà donàvem ceba fregida, cebeta, anelles sí. De ceba fregida. Collons, hi havia gent que anava pel segon plat, escolta, que no m'ha portat la sabeta, vale, ara l'hi porto, home. Però, sí, aquest plat. Pues el peixet aquest, ara tot escaparrat, tot rentat, eh? Llucet, mullet, tot, res de rentat i fregir, eh? Abans també hi havia molt de peix petit. Treu el cap i tot sí. Això sí que és... Ara, avui en dia, de peix petit no pots agafar. Vull dir, no. Estan... Deu-vos igual que t'agafin una mica de peix petit. A més, la malla reglamentària ja és molt grossa, que tot això ja no queda, ja se'n va tot. Ah. Ja no queda res petit. I si t'agafen amb una malla més petita, et foten un pal que té cases. Sí. Vull dir, tot ha canviat. L'altre dia vaig, la meva dona va comprar a la plaça un grapadet de palaieta, la vaig fer com la fèiem allà, sí. I vi la meva filla, oh, i es va quedar, oh, quina memòria que em ve.
aquell peixet fregit, la paleta és tan bona, que és cruixent així, que es trenca com si fos un torret, no, que diuen els castellans. Sí, sí, sí. Una patata xurra, una patata xurra. Una patata xurrera, igual. Com que ho fas, amb molt oli i ja està. Bé, sí, però el primer fregit. Ben fregit perquè l'espina es cogui. I després, un cop està allò, llavors el moment de servir, oli molt calent, i queda cruixent, però queda boníssim. I d'un gust extraordinari. Només parlem de peix. És veritat. Només tenim peix? No, també hi ha la part terraire de tot això, que l'hem d'anar a buscar, ja la tenim bastant seleccionada, però que hem d'anar, d'alguna manera, a consensuar-ho amb tot aquest senat gastronòmic i tot això, els plats que hi han d'anar. I quins hi ha de carn? De carn, rostits de cassola, molts, de conill, de pollastre, de colomins, de perdius, de guatlles. Això ho fan a tot arreu? Sí, esclar. Bueno, però si vas, com dèiem abans, vas a una altra comarca, allà tindrà un colomí rostit, no sé què, i aquí ho faran d'una altra manera, aquí ho farem a la vinagreta, amb ceba i vinagre i tot això, però a tot arreu, les receptes que hi ha i les que fem aquí també sortirà, a cada recepta hi ha variacions. O sigui, tu veus aquella recepta i dius, també s'hi pot posar, en lloc d'això, posar-hi allò. Es pot coure així o així, es pot... Totes les variacions que hi pot haver, perquè és tan diversa aquesta cuina i tan poca quantitat de productes, perquè la veritat és aquesta, tret de la mar, el demés està bastant limitat, o estava abans més limitat encara, que la gent hi anaven fent, anaven versionant tot allò. Que és el que pretenem nosaltres també, que amb aquesta base de cuina tradicional, els cuiners joves versionin i ho posin, ho actualitzin i facin el que vulguin. Tu abans d'entrar deies, un llibre de cuina ha d'estar guixat. Sí. Ha d'estar guixat perquè vol dir que quan tu has fet una recepta, jo a vegades si vull fer un llibre, una recepta de cuina, tinc 4 o 5 llibres de receptes que jo no l'he fet mai, 4 o 5 llibres que em parlin, donem una ullada en tots. I al final acabaré fent la meva. Perquè no hi ha una recepta autèntica de veritat. Hi ha tantes receptes com persones fan aquell plat. Imagina, és així. Sí, sí, cadascú hi pot posar... Amb això i amb altres coses, amb altres feines. És així segons les persones que hagin fet. Llavors, amb aquest corpus culinari, hi haurà un all cremat, sí, però l'all cremat de tota la vida, sí, o aquí es podran fer, sí, variacions... Sí, però, per exemple, aquí l'all cremat posem les patates i no les fem sofregir una mica. Hi ha molt poca gent que ho faci. Cada fell, sí. Posa les patates a rossejar una miqueta amb el sofregit. Després hi tiren l'aigua. És una variació que hi ha. D'altres es guarden els alls, els piquen i els tiren acabat amb l'aigua que hi posen. Una altra variació. I escolteu, es menja bé el Garraf? Sí. Jo crec que sí. No tenim cap restaurant allò que sigui un referent, com hi ha en altres llocs, penso. Però és una comarca en la que es menja bé. Sí, hi ha bons restaurants. No poso en dubte, eh? Jo crec que sí, que si busques cuinar del territori en trobes. Llavors, què estem fent malament per acabar de promocionar la cuina nostra? Que n'hi ha pocs. N'hi ha pocs? De que facin cuina del Garraf, sí. N'hi ha pocs. Sí? I que continuïn fent-ho, sí. O que els que obrin nous facin l'oferta del Garraf, sí. Jo crec que sí. És que és tot just això, és a dir, tu has fet una pregunta que és bo per estirar-la, no? És a dir, a l'hora de promocionar, més enllà del xató i d'aquest debat que ha suscitat el Badó, però a l'hora de promocionar, fem bé promocionant segons quins productes, poso per cas la gamba, cadascú pot tenir la seva... Però a l'hora de promocionar, el més propi és que es promocionen les singularitats de cada entorn. Si m'ho vas a mirar, terra endins, l'Espigall té una certa singularitat de la nostra zona. Tampoc és que sigui exclusiva, però és autòcton, té una certa exclusivitat. Però productes del mar, exclusius, la gamba, el llagostí... A veure, de què estem parlant? D'un producte que el anem a pescar els mateixos de Vilanova que els de Palamós? Això és singular nostre? I en canvi tenim tot aquest corpus, tenim tot aquest llegat de cuina marinera, que tampoc serà exclusiu de Vilanova i la Geltrú, però és molt exclusiu d'aquesta zona.
amb variants, com explicava en Xavier, com segurament coneix molt bé també en Badó, perquè entre els mariners segur que també hi havia intercanvi, hi havia transmissió de coneixement. A més, és que tots els pescadors, diguéssim, no els d'aquí, de tota la costa, fan un all cremat per dir-te alguna cosa. Qui es diu un all cremat? Allà fan un suquet. I posen més o menys el mateix que tu. Clar. D'una manera o d'una altra, però posen el mateix. A Barcelona, a Palamós, a Arenys, a Tarragona, vull dir, més o menys posen el mateix. Més o menys el fan amb els alls i la tomaca, o per contra de tomaca hi posen prima vermell, vull dir... El Jordi ha dit una cosa abans fantàstica. Parlaves de l'olor dels ranxos. Sí, i tant. Bueno, si vas de Cap de Creus, no, fins i tot des de Portvendres, podries baixar d'allà, passant per tots els ports de la costa, on hi hagi barques de pescadors, fins a Tarifa, a tot arreu sentiràs l'aroma de la cuina mediterrània per excel·lència, l'olor de l'all. De l'all fregit. De l'all i el sofregit. A tot arreu, eh? I el faran, uns hi posant pebre vermell, d'altres no, les hi posant safrà. Tomaca o safrà, però, el que sigui. La idea una miqueta és aquesta, no? De cuina, són cuines senzilles, de pocs elements, pocs productes dintre de l'olla. Avui he vist, com a exemple, avui mateix he vist que la gent de la Ràpita aquests dies està promocionant la cuina del caldo, del caldo, em sembla que era, m'he despistat. És a dir, van directament al tema mariner. Ells hi han passat pel llagostí, per l'escamarlà, no, ara... Enguany estan innovant, ja innovant, amb una cuina que és la de tota la vida, que és la que amb ells els toca més de prop, que és la marinera. Ja fa temps que van i promocionen molt la galera. Bueno, a Cambrils. De Cambrils a l'Ametlla, a Sant Carlos, les cases, tots aquests puestos. Ara tot arreu hi ha... És un producte que n'hi ha molt. Quan n'hi ha allà, n'hi ha moltíssim. Això té la cuina basada en aquestes matèries primeres, té singularitat. La matèria primera amb ella mateixa com a promoció no en té tanta, perquè tu ho has dit i crec que ho estem compartint, és la mateixa, si estem parlant del mateix producte. Ara, el procediment, la tradició, el llegat, el costum, això sí que és propi. Jo soc del parer, i de fet, tota aquesta estratègia de turisme gourmet que estem portant a terme, de focalitzar en allò que és nostre, i el que és nostre, més enllà de dos o tres productes molt autòctons, escassament autòctons, el que és nostre és la manera de fer-ho. De fer-ho, claro. És la manera que ho fas aquí al Garraf. Com arribes a Calafell, ja canvia, eh? Arribes a Calafell, ja canvia. Però, diguéssim, aquí a Cubelles, que a Cubelles no hi havia pescadors, com si diguéssim. Quasi tots eren terristes. I Sitges, Vilanova, era el puesto de les quatre barques i... que molts de Calafell tenien la barca a Vilanova. Com que ells no tenien moll, les barques estaven aquí a Vilanova, no anaven a Tarragona, anaven aquí a Vilanova, que era més a prop. I ells es van acostumar, els quatre pescadors es van acostumar bastant a fer com naltros. Però com eren a casa seva no ho feien com naltros, feien de la manera seva. Vull dir, és el mateix producte, cuit d'una altra manera. Però feien el mateix. Pel que fa referència al Garraf, hi ha unanimitat amb el tema. O sigui, un plat que es fa a Sitges, es fa a Vilanova... Més o menys sí. Més o menys sí. Més o menys sí. Bueno, amb variacions. Per exemple, tu has dit a Sitges. L'arròs a la sitgetana té, que la gent dels companys de la Nansa van treballar molt en el seu moment i que encara avui és un dels plats més singulars de Sitges, té aquella cosa molt concreta, que és la sitgetana. Com en pastisseria, Núria ens parlava de pastisseria, també... Cada, inclús municipis de la comarca tenen coses molt particulars que només tenen ells. Però al final la base és molt semblant, no? Què té l'arròs a la sitgetana? L'arròs a la sitgetana porta pollastre, té gambes, té una mica de peix, té un brou de peix també, porta pèsols... És el que els castellans diuen un mar i muntanya. Un mixto d'aquests, sí, l'arròs mixto. A Sitges l'hem posat arròs a la sitgetana. Però té una singularitat. No es pot desmereixer perquè és... No. L'estic posant d'exemple, que és un mar i muntanya. És l'únic plat d'aquí, i després hi ha un postre també, que diu arròs a la sitgetana. I un altre que són les... El que es menja... Una postre que també són no sé què de Sitges. El que es menja tot just ara... Escuma de Sitges. Bueno, escuma també, sí. Però és l'únic que té el nom, eh? No hi ha cap més poble de tot Catalunya, eh? El nom, per sortir... Arròs a la sitgetana, de postre? No. És que barreja dues coses. Arròs a la sitgetana, que no. Ell ha dit que hi ha dos menges, un, l'arròs a la sitgetana, i un postre,
que tant l'arròs com aquestes postres, que són les escumes de Sitges, porten el nom específic de Sitges. Val, de Sitges. Sí, sí. Escoltem, i quan veurem l'obra aquesta? Home, això no és fàcil, eh? Això et portarà una... Jo crec que un parell d'anyets. Sí, passarem, eh? Tot i que en Xavier, que és el que se li va encarregar la coordinació, perquè per la saviesa, per l'expertesa que en té, doncs de seguida es va encomanar al Corpus de Catalunya com a nodrissa, i dir, escolta'm, a partir d'aquí podem treure receptes que tenim, que són pròpies també de la comarca, amb les variacions que ell ha comentat, no? Per tant, ja tenim una referència a mà, a l'abast, i això ens escurçarà molt el temps. Però abans de 2 anys és difícil que ho tinguem no només editat en paper, sinó també la nostra idea és que es pugui consultar a través d'internet i que, a més, això permeti actualitzar, anar afegint variacions, és a dir, fer-lo molt viu, que estigui a l'abast de tothom, que sigui un receptari a l'abast de tothom i que contínuament pugui tenir modificacions, actualitzacions. De fet, el que volem fer és un inventari de la cuina que permeti estudiar-la, practicar-la, ensenyar-la i reproduir-la i, a més, fer-la evolucionar amb el toc personal de cada cuiner que faci el plat. Jo crec que aquí, per aquí és per on hem d'anar. Ja en tens unes quantes? Manem? Ja en tens unes quantes? De receptes, sí, n'hi ha unes quantes. S'han de consensuar ara, també. Però, a més, és a dir, que és una eina molt pràctica per un cuiner. Tu ja el tens, també, no? Jo el tinc. El Corpus aquest. Sí, sí, me'l vaig regalar. És que és molt entenedor, fàcil, les receptes són sota cavall i rei. Ja et dic, no hi ha... Diuen 4 o 5 coses, molt per un professional i per un que cuini a casa seva, un aficionat també. I abans parlàveu de les escoles. S'ha d'anar a les escoles a ensenyar als nens que sucapar i que menjar amb els dits per apartar les espines és bo? Sí, no, els pares em sembla que són molt... Que tenim pendent fa moltíssims anys. A França van fer alguna cosa ja amb aquest aspecte. I aquí, des de l'Institut Català de la Cuina, es va treballar amb un tema que es deia mengem amb els 5 sentits. I va funcionar una mica, però com que, mare de Déu, en aquest país tothom té dret a opinar i tothom té dret a... Doncs no va funcionar, perquè per fer una cosa diries, ostres, guaita, això és bo, ho presentes, t'ho aproves... No, no. Bé, no ho sé, quan un polític et diu que sí, vol dir potser. Si diu potser, vol dir que no. I si diu que no, és un mal polític. I ens trobem aquí frenats a vegades amb això, eh? Val. Perquè és una llàstima, però sí que convindria que la canalla sapiguessin menjar i educar-los a menjar a casa, eh? Formar-los a l'escola, però educar-los a casa. Sí, sí, això és... I a casa s'ha d'ensenyar a menjar amb els dits, que no és res de l'altre món, les millors pinces que hi ha, les que s'han inventat, les més pràctiques. Sí, sí. Escolteu-me, que hem d'anar acabant. El 19, cuina de proximitat, recomana'ns alguna cosa del 19. La sípia la bruta. La sípia la bruta. La tenim a la carta. Molt bé. L'heu provada? Sí, però sí. Del 19 no. No, home, jo dic la del 19, sí, clar, sí, sí, no em diguis sí. Que l'has provada no sé on. No, bueno, sí, sípia la bruta. No, provar la que fa ell. Ah, val. Ha provat la que fa ell. La que fas tu. Però és un plat curiós. Bueno, jo, sí, la que faig jo. És un plat curiós, aquest de la sípia la bruta. Es posa tot en cru allà i au. Molt bé, i ho tens a la carta, normalment ho tens. Sí. Molt bé, i producte, com deies tu, de proximitat tens tu. Sí. A part, ara és temporada de sípia, ara comença la temporada de sípia. N'hi ha. Molta. Aquest any és terrible. Tu també fas ranxos. Sí. Si algú vol que li facis un ranxo, què ha de fer? Contactant-ho. Buscar un que tingui el meu telèfon. Val, molt bé, perfecte. Aquí n'hi ha dos. La Núria no sé si el té, però aquí n'hi ha dos que el tenen. No, ho dic perquè sé que fa ranxos i que tinc amics que hi han anat. Sí, i que... sí. Jo... I faig una tonteria o altra sempre, sí. I fas pel que et diuen, pel que hi ha, o com ho fas? Sí, però tothom que et coneix fes el que et doni la gana, perquè també ho faràs. Molt bé. I és el que faig. Molt bé, molt bé. Escolteu-me, que hem d'anar acabant. Xavier, que em queda molta feina per fer, eh? Molta, eh? I si et sobra alguna hora, que et vagi allò alguna hora, m'ho dius, que pots donar en compte amb això. No, i tant, ja ho veig. T'agrada el tema, també. Sí, home, sí. Aviam amb qui no li agrada menjar i menjar bé. Hi ha una qüestió que, si m'ho... A veure, dintre d'aquesta estratègia molt global que estem parlant del turisme gourmet, on tot això hi té cabuda, però també hi tenen cabuda els establiments, aquí hem fet un esforç
de plegar en un col·lectiu els establiments del Garraf Gastronòmic i estem treballant, està en una fase molt incipient. Precisament doncs, el 19 també en forma part, junt amb una altra vintena d'establiments a la comarca. Després hi ha una altra qüestió que també vull destacar, que és els vins del massís del Garraf, que també són genuïns, que també són autòctons, que també tenen unes característiques molt singulars del territori. No? Llavors, tot això ho estem orquestrant perquè els uns festegin amb els altres, més enllà del maridatge clàssic i tòpic, doncs que realment hi hagi un festejar-se entre la gent de la restauració, entre els cellers que tenim a la comarca, més enllà, més que a la comarca, a la denominació Massís del Garraf, que són dues comarques, sobretot, i on hi ha també una vintena de cellers que estan fent un producte cada vegada més reconegut. Tot plegat és una estratègia global, perquè si només decantéssim, si només tinguéssim doncs una proa, si només tinguéssim un vector, difícilment tindríem aquesta fortalesa que té la comarca des del punt de vista enogastronòmic. S'emmarca per aquest projecte de turisme gourmet que esteu promocionant des de Node. Per tant, i després hi ha una altra qüestió, que és cuiners de la generació de Núria, doncs afortunadament ara en tenim. En tenim prou, és a dir, han sortit alguns de l'escola, altres han pogut formar-se en altres acadèmies o en altres restaurants, i tenim una generació que s'estima molt el producte de proximitat, que el valora, si més no, a vegades amb dificultat per aconseguir-lo, a vegades doncs, amb dificultat per posar-lo a la carta, però que com a mínim aposta molt pel producte de proximitat. I això també és gràcies a que hi ha una generació que és absorbent en aquest sentit i una altra generació, com són els que avui ens acompanyen, que estan molt disposats a fer aquesta transmissió de coneixement. Doncs amb això acabarem. Gràcies Isidre Aldesó, director de Node Garraf. Gràcies Xavi Mestres. Gràcies per convidar-me, ha sigut un plaer. Badó Pons, mariner i cuiner també. I Núria Lucas, xef del restaurant El 19, també moltíssimes gràcies i felicitat també per tot el que fas per la cuina de la nostra comarca. I a tots vosaltres, a tots vostès, dir-vos que tornem d'aquí 7 dies, que passeu una molt bona setmana i ens retrobem divendres que ve. Adéu-siau.